Hola Clashers, benvinguts a Clash en català. Aquesta setmana també portem el resum de la cinquena i última jornada de la Lliga Catalana de Clash of Clans, l'última jornada de la Lliga regular, diguéssim, i ja tenim els classificats per als play-off. Anem a veure qui ha sigut. En el grup A tenim que Catalunya ha perdut 26-28 contra Cat Fantàstics, Estat Català 24, Catalans 26 i P Catalans 25, Terra Lliure 19. Així doncs tenim que Catalans queda primer d'aquest grup amb 5 victòries, cap derrota, 15 punts i 26 estels de diferència. Cat Fantàstics en segona posició amb 4 victòries, una derrota, més 6 estels de diferència i 12 punts. Així doncs, Catalans i Cat Fantàstics són els que es classifiquen per al play-off del grup A. En el grup B tenim que els resultats han estat Penedès Teams contra el Mugavers 23-23, s'ha guanyat el percentatge, amb Penedès Team 84,2, el Mugavers 82,4, el Llioli 29, Trabucaires 24, Next State 26, Terraco 25. Així doncs, pel grup B queda la classificació que el Llioli queda en primera posició, amb 5 victòries, cap derrota, amb 15 punts i 22 estels de diferència. Penedès Team, que ha guanyat la una posició i s'ha posat per sobre del Mugavers amb aquesta victòria i s'ha pogut classificar per la següent ronda de play-off, queda amb 3 victòries, 2 derrotes, menys un estel de diferència i 9 punts, o sigui que ja tenim que els classificats d'aquest grup són Aioli i Penedès Team. En el grup C, els resultats d'aquesta setmana són que City Clash 27, Catalans Track Z 26, BCN Killers 29, Catalans 2015-21, Lleida Ponent 21, Catalunya Cracks 29. Amb aquesta victòria de que City Clash ha aconseguit quedar-se en segona posició. Així doncs, per al grup C, tenim que Lleida Ponent queda primer amb 4 victòries, una derrota, més 14 estels de diferència i 12 punts, i City Clash en segona posició amb 3 victòries, 2 derrotes, 12 estels de diferència i 9 punts. La veritat és que ha sigut el grup més igualat, amb un triple empat, i Catalans Track Z estava classificat, depenia d'ell, bàsicament, i no ha pogut ser. BCN Killers ha fet una bona feina, ha guanyat amb un bon average, però City Clash amb la victòria per un estel ha aconseguit plaça al play-off. I per últim, en el grup D, tenim que Catalans 2014D va guanyar 30-10 a Osona Clans 2, Capsigranys 27, Despertaferro 23, Despertaferro 25, Catalunya 21. I la classificació queda que Capsigranys queda en primera posició, amb 100 victòries, 0 derrotes, 15 punts a favor i més 30 estels de diferència. I Catalans 2014D queda en segona posició, amb 4 victòries, una derrota, 12 punts i més 42 estels de diferència. La veritat és que aquí moltes estrelles. Veurem què fan al play-off. Així doncs podem veure que el quadre de play-off ens queda que Catalans contra City Clash. La veritat és que Catalans és un dels clans favorits i veurem com ho fa contra City Clash, que també ho ha fet molt bé durant tota la temporada. Aioli contra Catalunya 2014D. Aioli és el meu clan, ho tenim difícil contra Catalunya 2014D, que es mostren molt forts, veurem com va. Lleida Ponent contra Cat Fantàstics i Capsigranys contra Penedès Team. Aquests són els 8 millors clans de Catalunya en aquests moments. Amb alguna excepció, segurament Catalunya Top podria estar aquí, que no està a la Lliga, o a part els clans que estan a Superliga, però definitivament, si estan aquí és perquè s'ho mereixen, han guanyat tant els seus rivals en els seus equips, en els seus grups, perdó. Són els 8 millors sobre 24 clans que hi havia a la Lliga. Vull dir, felicitats a tots els clans que esteu aquí i ara anem a veure quins són els millors. A priori, per mi, els favorits són el primer duel és Catalans, en el segon, tant de bo guanyem nosaltres, a Aioli. En el tercer, jo crec que Cat Fantàstics estarà millor que Lleida Ponent, però bueno, veurem què passa. I en l'últim enfrontament, Capsigranys també els veig que estan més forts. Vull dir, veurem com avança això. I ara anem amb els millors atacs d'aquesta setmana. Comencem amb un Town Hall 9, un atac bastant elaborat de Mr. Michelson. Comença amb un Queen Walk a les 6, cap a les 9, amb un Golem a les 9, amb uns mags per fer funnel.
tira un gegant per protegir els trencamurs i tira els trencamurs, obre bé el mur. A partir d'aquí el golem ja es dirigeix cap a dintre, tira els bowlers del castell. La reina et segueix amb les healers i tot va cap a dintre. El golem passa per davant de la reina, o sigui que genial. Els bowlers van darrere. Enràbia el golem i les bowlers i la reina i el rei tot enrabiat aquí dintre, que ho trencarà tot. La veritat és que molt bé. Tira uns porquets per aquí sota, tira el verí al castell. La veritat és que els porquets aquests només han servit per matar la bomba. Tira uns globus per dalt, que està molt bé perquè no es poden matar de cap manera, i es carrega 3 defenses amb 4 globus, o sigui que és genial. Estan tots els bowlers vius, els golem està tanquejant, ara que el rei està tanquejant a sota, tira els porcs que li queden i tira una curació amb aquests porcs, i la curació hauria de ser suficient com per carregar-se aquests Teslas i la torre de bombes. I els globus segueixen netejant defenses i ja li queda res. La reina i el rei estan vius, la reina encara té l'habilitat, està netejant per dalt amb uns mags, la veritat és que molt bé, un atac molt ben elaborat i amb una combinació de tropes bastant àmplia, porcs, globus, bowlers, o sigui que genial, m'ha agradat molt. 3 estrelles per Mr. Michelson de City Clash. El següent atac que veurem serà de Townhall 10, Clash Flow, de Catalans 2014D, i la veritat és que aquest tio és molt bo. Ha fet 6 estrelles patant 2 Townhall 10s. La setmana que ve li toca contra mi. Veurem a veure si també em peta el pavo aquest. Espero que tingui tanta bona sort com sigui possible i se li mori la reina lo abans possible. De moment comença amb un Queen Walk per les 6, que ha fet una mica de funnel perquè la reina vagi cap a l'esquerra. Veurem si li fa cas. Sembla que sí, que la reina va cap on ell vol. Tira uns porcs del castell, uns gegants, fa funnel per dalt i uns quants bowlers. A veure si els bowlers li van cap als gegants. Tira uns trencamurs. Obre una barrera de murs, tira les valquíries, els gegants i els entraran cap a dintre. La veritat és que molt bé. Han trepitjat una bomba, però tot i així molt bé. Les valquíries rebenten tot, tiren una ràbia pels bowlers també. Un gel per als infernos. El rei ja ha patat el castell, l'inferno ara cau amb les valquíries. Està tot molt bé, la reina i el rei estan amb l'habilitat encara, les healers curen per aquí al mig. La veritat és que en aquest moment ja no té res a fer. Aquesta base ja ha caigut, encara queda alguna valquíria per aquí corrents, però amb els 2 herois amb les habilitats i els bowlers, que no sé quants n'hi ha, però encara n'hi ha bastants per aquí. La veritat és que molt bé, una gran demostració de tècnica i força a Townhall 10. No és fàcil. Jo sempre ho dic, que en els vídeos es veu molt fàcil, però no és tan fàcil fer-ho. Almenys a mi no em surten. Veurem la setmana que ve que em toca contra ell. A veure què passa. I l'últim atac que veurem és de Townhall 11, de Rudy, d'Aioli. Comença amb uns babies per fer funnel. La idea aquí és fer un Queen Walk i netejar, i destruir els antiaeris. Ara que un cop fet el funnel comença amb la reina i les healers. Trenca el mur del primer anell. Tira el Warden per acompanyar amb el Queen Walk. Surt al castell. Tira un Rage. Tira un verí. O sigui que de moment tot molt bé. La reina no pateix de moment. El castell cau. El Warden rival cau. Un antiaeri cau. La reina serà la següent. Rage per destruir la reina. Reina i antiaeri cauen. La veritat és que amb la calma, no hi ha pressa, va fent, en mica en mica. És un Queen Walk llarg. Ara la reina destrueix el rei. La veritat és que aquesta Queen Walk és molt valuós perquè destrueix els 4 antiaeris.
Bueno, i a part d'això es carrega un 30% de la base. El rei també s'uneix a la festa i el Queen Walk segueix. El Warden fa servir l'habilitat per ajudar contra l'àguila i les healers que l'estaven rebent cops de l'antiaeri. I ja comença el fly, encara que hi ha un antiaeri, però la reina que se'l carregarà, comença el fly. No hi ha antiaeris, bàsicament. El lava s'ha quedat sobre l'inferno, un munt de globus, un rage al mig, un gel a l'inferno de l'altre costat, amb velocitats, els globus ja van cap allà, els 3 herois estan vius encara, les healers estan curant la reina i el Warden, la veritat és que acabaran l'atac a full de vida. Els globus ja estan en fase de neteja, ja no queda res, cap defensa, tot neteja. La veritat és que és un pedazo d'atac, Town Hall 11 contra Town Hall 11, difícils de veure avui en dia, i la veritat és que molt bé, un atacasso de Rudy i Aioli, felicitats. I res més per avui. Recordeu, subscriviu-vos si voleu estar atents a les 3 últimes jornades de playoff de la Lliga Catalana. Si us ha agradat, doneu-li like, si no, dislike, deixeu comentaris i digueu quins són els vostres clans preferits per guanyar aquesta competició. I finalment, només dir-vos que això és Clash en català.